La planta baixa del Barcelona Growth Center acull ja la nova oficina d'atenció a l'empresa, nascuda com un gran centre de recursos i serveis dedicats a l'impuls econòmic de la ciutat. Vol ser un espai de referència on les empreses trobin en un mateix punt informació, acompanyament i assessorament de valor afegit. Avui fem un acte de resposta al que se'ns demanava, al que se'ns exigeix, de dir, escolta, en Barcelona ha de ser proactiva i hem de ser capaços de col·laborar i de buscar eines per fer les coses. Això ho podríem fer sols o ho podríem fer amb la societat civil. I jo crec que aquest és un cas d'aquests bonics de col·laboració públic-privat i que porta l'èxit. L'oficina pretén crear sinergies de partenariat. Per això, part dels serveis es fan en col·laboració amb agents econòmics de la ciutat, com la SACOT o la Cambra de Comerç de Barcelona, amb la intenció d'apropar encara més l'Ajuntament a les empreses. Jo crec que és del que es tracta, de que les empreses, les pimes sobretot, a la ciutat de Barcelona es trobin un ecosistema, es trobin un ambient favorable pels seus negocis. I l'emprenedoria tingui aquesta facilitat de relacionar-se, facilitat de relacionar-se amb l'administració local, però també, i molt important, de trobar instruments i elements que li permetin el creixement. Barcelona Activa centralitza en un sol espai serveis molt diversos, com la constitució d'empreses, la internacionalització i tràmits de comerç exterior o la cerca de treballadors, entre molts d'altres. La intenció és donar les màximes facilitats a l'empresari. Penso que està molt bé, penso que al final el que es crea un punt de referència on les empreses sàpiguen que poden anar i poden tenir tota una ajuda transversal de molts serveis, penso que està bé, perquè aprofitant que et reuneixes amb un tècnic, doncs et pot posar en contacte amb un altre tècnic i al final pots tenir tots els serveis en un punt i penso que és de molta ajuda a les empreses. L'oficina està pensada com un espai que pretén anar més enllà dels límits de la ciutat i poder ajudar a potenciar totes les empreses de l'àrea metropolitana.